centrada mil·limètrica i Samu ha pogut rematar Comis i després ha recollit el xut de Janis, que ha rebutjat el porter per marcar de cap. La represa Samu ha sentenciat el maig amb 2 gols en 5 minuts. El davanter del Granollers ha marcat el 2-0 a porta buida i el tercer amb un xut potent que Arnau no ha pogut refusar. Encara quedaven 35 minuts, però els escapulats ja ho veien molt difícil. Per aconseguir la permanència, un Granollers que serà segur 17è classificat, per tant, només que hi hagués un, acabarem en aquesta. Samu Obeng ha marcat el gol de la victòria, el gol que ha desfermat la bogeria dels granollerins. El Granollers evita el descens directe a primera catalana.